Quan el crial va arribar a València, ho va fer travessant un paisatge que és l'enveja de qualsevol gran ciutat del món. L'Horta és impressionant. Qui no la coneix no sap el que es perd. Hola! Ya era hora, tío, porté mitja hora así, ¿eh? Mitjó. Menos mal que estic així envoltant de l'Horta, que m'encanta. És que a mi m'agrada molt, la vista, això és meravellós. Anem a fer una volta en bici com no te pots imaginar. Però i l'Horta? Per l'Horta, per el barranc del Carraixet, que anem a veure aus, i anem a veure la platja també. Així tots, això? Tot això al costat de València, al costat d'una gran ciutat, què te pareix? Sí, però anem, no? Anem, vinga. Bici. Una bici, sí, és més xicoteta que la meua, però és que el guia sóc jo. Però això és una meravella, perquè poques ciutats que conozco, però València està molt cerca de l'Horta, no? Sí, tenim la sort de tindre al costat d'una gran ciutat una horta que ens alimenta, que es proveix d'aliments frescos i que damunt es permet el poder passejar. Y yo siempre tengo mucha curiosidad, ¿no? Porque aquí los nombres de pueblo, como, no sé, Benimaclet, Albolaya, son todos como árabes, ¿no? Clar, perquè l'Horta la van crear els àrabs. Estem parlant de ja fa més de 1000 anys, que arribaren a València i ells van decidir viure en l'Horta, els agradava molt el camp, o eren gent que es dedicava a l'agricultura, i són els que van crear tota la xarxa de regadiu, totes les sèquies. Sí, yo he oído como, no sé, hay una expresión en valencià como que cacar y una sequía. No, però, tens que canviar d'amistats. Tens amics que són un poc bords, eh? Però això què és, com cacar i una sèquia? Això és anar con cagalló per sèquia. Això significa anar més perdut que un allioli, més marejat que un allioli. Però marejat com un arioli. Sí, significa que no saps cap a on tens que anar. Això és paregut a quan et tires per un tobogan d'ixos amb 1000 corbes. Però clar, abans hi havia sèquies, no parcs aquàtics. Esas casas blancas se llama alquería, ¿no? Sí, el nom popular que li donem a les cases agrícoles és alqueria, encara que hi ha unes alqueries més modernes, que són de segle XIX o principi del XX, i unes altres que són ja d'origen musulmà, que queden molt poquetes però que són molt boniques. I l'alqueria blanca, clar, perquè a l'Horta tot té llum i tot té vida. I hem de cuidar-la, perquè és qui ens dona menjar i no podem deixar que ningú li faci mal. T'ho vas passar bé o què? T'agrada la ruta? Molt bé, però és magnífic, perquè jo antes no sabia com cultiva aquí les verduras, todo, però una ruta ja conozco todo, ¿no? Nosaltres, jo crec que els valencians, encara que viscam en el centre de la ciutat, som de Horta. Una cosa, que ja hoy fa bon temps y todo eso, yo sé que tú estás muy ocupado, pero la bicicleta me puedes prestar un poquito, continúo un poquito, porque no he llegado al mar, ¿vale? Vale, per ser tu, però no tornes a plegar tard. Vale, moltes gràcies. Adéu. Adéu, un plaer, un plaer. A passar-ho bé. Adéu. Encantat.